Hi ha una vegada una xiqueta que es va trobar de cara amb un escriptor i, com qui no vol la cosa, li va preguntar: escolta, vostè és escriptor? Sí. I vostè podria escriure una història i que jo fora la protagonista? Es diu protagonista, va corregir l'home enmig d'un somriure. Doncs això, però podria ser-ho o no? Va insistir la xiqueta. L'escriptor no tenia molta pressa, així que va preguntar com es deia, què volia ser de gran, com li anava a l'escola. La xiqueta va contestar quasi de memòria, com si li donaren corda. A mi em diuen Mara, tinc 7 anys, em sé els noms dels rius i les muntanyes, vull ser pilot d'avions, i dins de ma casa viu una fada amb els cabells per pentinar, que canta cançons i toca la flauta. Ah, i mon pare té una moto vella i remuga sempre que veu el rebuig que arriben a casa. A mon germà li diuen Toni, té 3 anys i plora com si li arrencaren l'ànima a pessics. L'escriptor va remenar les dues mans alhora. Espera, mare. Si parles tan de pressa, no podràs retenir la informació dins del cervell. I digues, com dius que és la fada que viu a ta casa? Li ho acaba de contar. Té els cabells sense pentinar i canta i toca la flauta. Ja més del cabell, com és? La xiqueta va doblegar els llavis. I vostè és escriptor de veritat? Sí. Doncs, una fada és una fada, i ja està. Ah, sí, i li agraden les galetes de xocolata i té un mocador molt gran dins de les butxaques. La xiqueta va mirar de cua d'ull un parell de xiquets que venien des del semàfor de la cantonada. He d'anar-me'n, va dir. Quan tindrà la història acabada? No ho sé, va respondre l'escriptor. L'endemà, mentre anava a comprar el diari, l'escriptor va tornar a veure Mara. I ha escrit la història? He fet un parell de capítols. L'escriptor va mullar una mentida de la grandària d'un baló de reglament. La porta al damunt? No, però me la sé de memòria. I com que la xiqueta semblava esperar les paraules de l'escriptor, aquest hagué d'improvisar una història que podreu llegir dins d'aquest llibre que forma part de la col·lecció de literatura infantil i juvenil del llibrer de la Falla, El mocador de Sagunt.